Ara practicarem el deixa, a veure si ho fa la primera ja. Drac, deixa! Molt bé, vinga. Reforçarem la conducta. De fet, ara el drac té moltes ganes d'agafar coses amb la boca, però està en l'edat de fer-ho. Té ganes d'explorar, de provar textures diferents. Deixa. Val? Jo de tant en tant li deixo portar una mica i després li trec. Perquè no s'acostumi a tot el passeig, a agafar coses. Jo que no vull és que porti tot el passeig una cosa a la boca. I deixo agafar de tant en tant coses perquè està en l'edat. Això després, quan sigui adult, no ho hauria de fer. Ho pot fer esporàdicament i no passa res. Però els gossos que van amb una cosa a la boca tot el passeig és perquè tenen una ansietat i tenen que tapar-la, vale? Tenen que gestionar-la agafant alguna cosa amb la boca. Això es veu molt als pipicans, que el gos que agafa la pilota, agafa el pal, agafa alguna cosa, vale? Perquè està en una situació que no sap gestionar tot el que li passa. Vale?